L'art com a motor d'aprenentatge és el punt de partida d'un projecte de col·laboració entre dos centres escolars del districte i el Consorci d'Educació. I aquest és el resultat. Nens i joves que han après a identificar els sentiments i a donar-los forma artística. Una lliçó que no sempre es dona a l'escola i que busca educar els alumnes a la percepció de les arts. L'exposició de treballs es pot veure al Centre Cívic Can Felipa fins al 29 de gener.